tant a tots, és un honor que en primer lloc agraeixi moltíssim l'amabilitat i l'exquisitesa en què el president i els membres de la corporació. I que, evidentment, necessitava una... Ara passem a... Fa necessari el que se coordine al màxim la tasca en aquells serveis que requereixen d'una interrelació i especialment en l'àmbit de les infraestructures, donat que hi ha prou infraestructures, prou carreteres que són compartides en ambdós territoris i que entenc que he de determinar el que puguem marcar estratègies de coordinació conjunta que puguem servir-nos per a tindre el millor resultat i actuar d'una manera coordinada, donat que al final les fronteres territorials és una qüestió que poc li importa al ciutadà. El que el ciutadà vol és tindre les millors característiques, les millors condicions, les millors carreteres, els millors serveis, indistintament de quina sigui la jurisdicció de cadascuna d'elles. El ciutadà no entén de competències, entén de responsabilitats, i les responsabilitats les acaba tirant damunt la taula de l'alcalde o de la Diputació, independentment de quin sigui el marc competencial que l'Estatut d'Autonomia o que la Constitució pugui determinar. Avui el que ens porta aquí és un acte de gratitud, estimat Javier, de la Diputació de Tarragona cap a la Diputació de Castelló. Deixem començar així. Aquestes qüestions de l'administració que fan, que durant molts anys, dos trams de carretera que afecten els municipis que ens acompanyen aquí, de Sant Rafael del Riu, de la Sénia, quin alcalde també ens acompanya, i de Rossell, vell i conegut amic, doncs en aquest petit territori, no tan petit, grandet, però davant del que són les dues demarcacions petit, ens ha ocupat un temps de la nostra feina per resoldre una petita disfunció administrativa que no estava bé, i havia d'estar bé. La Diputació de Castelló durant molts anys ha atès una circumstància que l'havíem d'atendre nosaltres. I això ara s'havia de regularitzar. Ho vam fer fa unes setmanes amb la Diputació veïna de Terol, on també teníem una situació similar, i avui, en aquesta visita d'avui, reblarem d'aquí uns instants, firmarem el conveni que permetrà que dos trams de carretera, la CB100 i la CB105, que és la terminologia actual, passin a dir-se TB i TB respectivament amb una altra numeració que substituirà les responsabilitats i assumirà la competència de cada un. Dit en termes més col·loquials perquè la gent ens entengui, nosaltres tindrem un quilòmetre i mig més aproximadament de la nostra xarxa a la nostra responsabilitat directa, en serem titulars perquè ja n'érem titulars, i la Diputació de Castelló tindrà dos ponts. I és bonica la simbologia perquè justament el que estem fent avui és fer forts els ponts que existeixen entre aquesta terra amiga i la nostra. Per tant, està bé que les carreteres que serveixen per a comunicar les persones, les inquietuds, els creixements econòmics, el desenvolupament territorial, doncs tinguin ponts d'accés d'una banda i l'altra que dilueixin les fronteres.